Treballadors de l'aeroport de Menorca segueixen contemplant la possibilitat de convocar una vaga per Sant Joan. Reclamen a Aena que contracti personal per reforçar la plantilla els mesos d'estiu. Avui una quarantena de treballadors s'han concentrat per denunciar la sobrecàrrega de feina del personal. Diuen que el volum de treball s'ha incrementat un 20% des que el 2012 es va acomiadar el 10% del personal i recorden que el col·lectiu d'operacions té el sou congelat des de fa 6 anys. Demanen a Aena que obri una mesa de contractació per a treballadors eventuals. Com a molt tard, abans de dia 10 de juny, prendrem una decisió si hi ha una convocatòria de vaga, que en principi havíem previst que coincidís en Sant Joan els primers dies, perquè després arrencaria diversos caps de setmana de juliol i d'agost.